Hola, em dic Teresa Roig, soc l'autora de Pa amb xocolata. Aquesta novel·la narra la vida dels Aroles, una família catalana de la terra ferma, durant els anys de la Guerra Civil, amb el seu fill petit com a protagonista principal. En Llibert, que és així com s'anomena el nen, és com qualsevol altre marrec de la seva edat. Va a l'escola, fa trastades, juga a la plaça amb els amics, ajuda a casa i no ha sortit mai del poble, o gairebé mai. No sap res de política de bons o dolents, d'esquerres i dretes, ni tampoc entén les preocupacions dels grans. Però quan un dia, a l'estiu de 1936, es troba a la fàbrica de xocolata tancada, la seva vida pateix un daltabaix. Perquè què pot ser més terrible per a un nen de 6 anys que quedar-se sense el seu granat preferit? Aquest és el punt de partida de la novel·la i és el moment en què la infància de Llibert es comença a esquerdar. I és just llavors quan apareix un misteriós personatge com caigut del cel en resposta a les seves pregàries. Un estrany desconegut que es convertirà en el seu millor amic, tot i venir d'un altre país i pertany al bàndol contrari. Junts emprendran una aventura que canviarà les seves vides per sempre i el futur del seu poble. Pa amb xocolata no és només una altra novel·la sobre la Guerra Civil. És un compendi entre la ficció històrica i la crònica humana d'una època que va marcar tantes generacions. És un relat sobre el destí, la força de la resistència i el poder de superació. Una història sobre com en els moments més difícils surt a la llum el millor i el pitjor de nosaltres mateixos. I Pa amb xocolata és també alhora una crida al record, perquè la història del nostre país, la dels nostres pares i avis, és també la nostra, la de tots. Espero que us agradi aquest llibre i que, com els berenars de la vostra infància, en devoreu fins a l'última pàgina. Gràcies, fins aviat i bon profit.